Avui parlem amb la Terracenca de l'any, Isabel Marquès. L'advocada va ser síndica municipal de Greuges durant 5 anys i el seu pas per la institució ha deixat impremta. Repassarem la trajectòria professional d'Isabel Marquès, però també aprofitarem la seva presència per comentar el procés de participació ciutadana que ha de decidir qui la substituirà al capdavant de la sindicatura. Avui, al Quarto de Reixa, parlem amb Isabel Marquès. Isabel, què tal, com estem? Molt bé, Quico, molt bé. Uh, escolta'm, uh, suposo que la gent pel carrer encara deu dir la síndica, no? Sí, en diuen la síndica. O la síndi, la síndria, també. La síndria, la síndria també. La uh, Escolta, m'imagino que part de, part de la culpa és perquè ja no tens substituta, però també, segurament, seguirà sent sempre la síndica, no? És allò com el president, no? Uh, no, ho sé, supo... no ho sé, la veritat és que Uh, però sí que és veritat que quan sento el nom de síndica jo em giro, eh, també. Vull dir, suposo que el tinc molt impregnat, aquesta, aquesta funció. Escolta, justament ara començà dèiem mm -hmm. que, que havies deixat impremta, no, volia dir empremta, però mm -hmm. impremta alguna, alguna cosa també, també va signar durant aquests cinc anys, sí. però jo volia dir impremta. Escolta, Isabel, ara ja fa sis, set mesos que... Sí, l'11 d'abril vaig deixar, sí, si síndica. Que vas deixar el càrrec, per tant, set, sí. vuit mesos, deu sí. fer. Sí. Uh, què estàs fent ara? Estàs, uh, estàs immersa en, un, en un projecte per, en part, seguir donant consells a la gent, no? Sí. Bé, jo ja, eh, ja era advocada abans de ser síndica evident, i també estava en un despatx. El que passa que, per circumstàncies de la vida, entre vaig estar molts anys a, a Alba, a, a, tot el dia fent tasques a l'associació Alba, i després vaig ser nombrada síndica. Per tant, el despatx passava moltes vegades per davant, però sense entrar -hi. Uh, ara finalment, des de l'11 d'abril, doncs m'he reincorporat una altra vegada amb molts espais d'advocats. I, I costa tornar en aquesta activitat d'advocada, de, d'exercir com a advocada després d'aquests cinc anys, parèntesi de cinc anys, uh, fent un servei públic? No, perquè saps què? L'advocacia que estic fent ara és una advocacia no d'anar als jutjats, no de fer pleits que ja havia fet fa molts anys, sinó que m'he dedicat a fer més aviat assessorament a les persones, que trobo que és una cosa que, que he vist que, que falla molt. O sigui, la gent a vegades ha de fer unes preguntes i no va a l'advocat a preguntar. Jo crec que això, això hem de fer cultura d'anar a l'advocat per més coses. I llavors, Bé, em faig dir l'assessora de capçalera. Ah, està bé. Tenim el metge de capçalera. I tenim... Doncs l'assessora de capçalera. I, I va venir la gent, té sí, dubtes? Bé, sí, sí, venen. Sí? Perquè, clar, és un sistema de dir, no, potser podem evitar el pleit, i potser podem fer-ho a través d'una mediació. O sigui, hi ha molts sistemes, jo faig metge de capçalera i d'allà derivo cap on ha d'anar aquell cas, com un metge de capçalera. I el, el teu pas per la sindicatura, aquests cinc anys, què t'han ensenyat? Ah, al final... És a dir, el, el... A moment de donar consell a la gent, mm. aquests cinc anys, què, què t'aporten? que han sigut al final sis anys i pico. Eh? Bé, aquest, durant aquest temps, el que hi he après molt és um, escoltar la gent, escoltar més que mai a la gent, quin problema té, deixar-los, i després tu fer la intervenció que cal o orientar-los cap on t'han d'anar. Perquè moltes vegades venien a fer consultes a la sindicatura i no era tema de la síndica, però la gent no sabia on tenia que anar. Per tant, uh, això, això m'ha ensenyat molt, escoltar. Mm. Uh, abans parlàvem del nom de si, de si la gent et diu síndica o no et diu síndica, però, però a banda d'això, a banda del terme, uh, tu com a persona, com a Isabel, uh, et segueixes sent sentint síndica en el sentit de d'això, de defensar sempre la, mm. la gent davant de l'administració, que a vegades costa de defensar-la. Sí, més que síndica, eh, el que sí que continuo sent, i vull ser-ho més i sempre, defensora dels drets de les persones. <coughs> és igual que estiguis en el món de l'administració local com en altres àmbits. <coughs> per tant, el que sí que he après és defensar els drets humans. I he après molt de lo que és una assignatura que tenia pendent, que era els drets humans, eh, crec que amb aquests 5-6 anys llargs <coughs> he pogut aprendre moltes coses i que hem de reivindicar moltes coses a la, a la societat, a l'administració local o quan, mm. on sigui. Uh, Isabel, a banda de la banda d'estar aquest fent d'assessora de, de, de capçalera a <coughs> uh, Valors i Acció, uh, comentem una cosa més o menys recent, que és que, és que t'has posat en un altre, en un altre, en un altre món, per entendre'ns. Uh, ets presidenta des de fa no res de, de l'Arxut oi? Eh? Sí, és, això és de fa una setmana. <coughs> Poder no arribar ni una setmana. Uh, bé, vaig anar, em van, dir, em van convidar per anar al patronat, vaig fer-ho molt contenta, però realment, en el moment de la reunió del patronat, doncs, uh, bé, van decidir que jo de moment fos la presidenta. Ho vaig acceptar amb una, amb una condició, dos anys, a veure, okay. clar, exacte. Aviam, eh? <laughs> perquè l'Arxiu Tovella per mi és molt nou, em fa molta il·lusió, perquè considero que fan una tasca molt important i sempre aquí he pogut i col·laborat amb ells. Però clar... <clears throat> ara, si em demanen això, si realment puc fer alguna cosa... També m'agrada, eh?, moure'm amb altres ambients, com en aquest cas de l'Arxiu Tovella. Sí, la veritat és que sí. Substitueix en aquest cas el, el Ramon Palau, que, <clears throat> que també porta porta uns quants anys. Tant, sí. Alguna tasca que t'hagis plantejat? Evidentment acabes d'aterrar i, de fet, ni és aterrat, no? Encara? No, no hi he no no aterrat, no, no aterrat. aterrat, uh, no aterrat. Donar molt... Uh. a conèixer l'Arxiu Tovella a la ciutat i a totes les entitats i tot arreu, això suposo que serà el primer que, que haurem, de, haurem de fer. Mm. Uh. més, perquè la tasca que han fet és, és fantàstica. Isabel, a banda d'això, també ets membre de l'Institut de Drets Humans de Catalunya, també és una sí. cosa bastant, sí, sí, sí. bastant recent. Mm -hmm. Això, mira, l'Institut de Drets Humans de Catalunya és un institut que jo vaig fer servir molt. Des que em van nombrar síndica, que és el que et dic, l'assignatura que tenia pendent era conèixer bé els drets humans, perquè una cosa ja sé que hi ha la llei, però a vegades amb la llei no n'hi ha prou, a vegades has de, tenir, has, de, has de mirar un aspecte més ampli, que són els drets humans. Llavors, i fet, cada any he fet els cursos que feien l'Institut de Drets Humans de Catalunya, a Barcelona, en el Col·legi d'Advocats de Barcelona. I eh, bé, aquí vaig aprendre molt. I vaig contactar molt amb ells, de tal manera que quan vaig deixar de ser síndic em van demanar que formés part eh, com a membre de la Junta Directiva de l'Institut. I això sí que també em fa, eh, em fa molta... Vull dir que també crec, considero que estic molt contenta de ser-ho. Sí. Una mica canvi bastant d'etapa, no? Deixes la sindicatura sí. i et poses en diversos Sí, però, per exemple, a l'Institut de Drets Humans de Catalunya eh, són una entitat que assessoren molts eh, diferents entitats que el que fan és treballar pels drets humans. Doncs, per exemple, tots els síndics locals de Catalunya, que són uns 40, estan agrupats en una associació que es diu Fòrum de Síndics i Defensors. Doncs aquest fòrum eh, moltes... està assessorat per l'Institut de Drets Humans. Jo aquí puc continuar fent aquesta tasca. Fa menys d'un mes que es va fer un congrés a Girona, un congrés internacional dels defensors locals. I aquí també vaig a aparèixer com a membre de l'Institut de Drets Humans de Catalunya. Isabel, tu vas estar al capdavant de la sindicatura, m'has corregit, són sis anys, evidentment, no havia comptat la pròrroga, sis anys i alguna cosa i un parell de mesos. Tu se t'ha reconegut molt la divulgació que has fet de la figura del síndic, has, de has, has fet molta tasca divulgativa. Tu quin balanç personal fas? Com, com agafes la sindicatura de Joan Sales el 2010 i com, com creus que la deixes el 2016? Quan jo la vaig agafar era una cosa bastant reduïda, eh, que quasi bé doncs, fins i tot érem deien quantes tardes vindràs a la sindicatura. No? Quan m'ho vaig plantejar eh, vaig pensar que això era un repte, que no era només dues o tres tardes, sinó que quasi era una dedicació exclusiva. Vaig pensar que es podrien fer moltes coses eh, per la ciutat de Terrassa, que ser síndica no vol dir que tot el dia vas contra l'administració local, contra l'Ajuntament, mm. sinó que es compleixin la, les ordenances i defensar els drets de les persones. A llavors, aquí m'ho vaig plantejar com un sistema constructiu. Què vol dir? O sigui, que des del punt de vista de que si jo amb l'Ajuntament he pogut treballar aquí, he treballat molt conjuntament amb, amb l'Ajuntament, per eh, rectificar algunes eh, actuacions que poden no eren del tot correctes. Aquí, esti, estat la, la, Per això m'hi vaig voler dedicar al 100%. T'ha quedat alguna cosa que dius, ostres, aquí... Sí, sí, m'han quedat actuacions d'ofici. Les actuacions d'ofici són actuacions que quan jo veia coses que no, que no funcionaven bé, no calia que vingués un ciutadà a presentar la queixa, sinó que jo mateixa podia començar a estudiar què passava. Amb les actuacions d'ofici sí que m'han quedat alguna en el calaix perquè no he tingut temps material de, de fer-les. Que, que potser tindrà la pròpia propera, propera síndica. Exacte, la exacte, i tant. Uh, Tu, tu vas complir el teu mandat de 5 anys, vas tenir una pròrroga sí. i, i vas, vas deixar, vas plegar. A la sortida va ser una mica... Com la vas viure? <coughs> ah, clar, jo havia, ja vaig fer... Quan em va nombrar síndica, realment, doncs, bé, em va venir a buscar doncs, el Pere Navarro dient és que has estat nombrada síndica per tots els regidors, no pots dir que no. Uh, per això ho vaig agafar com un repte. Però, esclar, les condicions de ser síndica, la manera de fer-ho, uh, jo crec que estava una mica, um, diguéssim, que faltava regular coses. Des del primer any vam començar a redactar un nou reglament de, de, la, de la sindicatura municipal de Terrassa. Aquest reglament jo el presentava cada any, quan jo... Cada any hem de presentar als síndics locals la memòria en el ple municipal. Bueno, Terrassa tampoc es presentava en el ple municipal, es presentava a la Junta de Portaveus. Vaig lograr que fes pública la memòria, perquè si els ciutadans no saben el que fa un síndic o una síndica, poca cosa... Uh -huh. Llavors, això vam començar-ho per aquí. Al cap de cinc anys de demanar, per favor, que es mirés un nou reglament... Al final, bé, com que tampoc em feien molt cas en aquest aspecte, eh, passat els cinc anys que jo em vaig comprometre a ser síndica, ho vaig fer amb molt de gust, però dintre l'any sisè, al veure que tampoc no, no canviàvem res, vaig decidir marxar. Per tant, lluites per un reglament que s'acabarà aplicant ara. Sí, ja està vigent, quan ja està, es Quan tu ja no hi ets, no? Sí. Mica, paradoxalment, no? Una mica... Sí, bueno, ja m'està bé. O sigui, la qüestió és que la figura la institució del síndic continua endavant. I al final l'Ajuntament ho ha fet i ha fet un reglament, diguéssim, que jo considero que està, que està força bé, i per tant doncs, estic contenta que el pròxim síndic o síndica ja tinguin una, un reglament més, més ben més dotat. T'hauria agradat continuar? Uh, immediatament no perquè considero, com, to, com totes les coses, sis anys de síndica crec que ja està bé, uh, m'ha agradat molt, però cinc anys més són molts anys, o sigui, si haguessin sigut quasi onze anys. Uh, a mi, um, personalment, em feia por que a mi mateixa no ho fes bé. Perquè totes les coses, quan entres en una... Eh, bueno en un espai, diguéssim, de dir, bueno, una altra vegada el mateix. Crec que ha estat bé eh, fer un parón, parar. D'aquests sis anys, i una miqueta més, que has estat a, com a síndica, què és el que més t'ha agradat, el, que, el record que t'endús? El millor record és el contacte amb la gent, les persones, i que les persones el que volen veure és la síndica, no? O em deien, la síndria, també em venien a veure, la síndrome. La... Sí. Ah, i una que em va agradar molt, és si em va preguntar, di vostè és la síndica de bruixes de Catalunya? <laughs> Dic, sí senyora, jo ja mateixa. Sí. La gent buscava una persona Ah, però volíem parlar amb la síndica, amb la mateixa persona, no? perquè eh, són persones que ja venien rebotades i molt enfadades de diferents departaments i diferents llocs i ningú els solucionava les coses. No és que jo no els hi solucionés, però jo escoltava. I una vegada escoltat, buscàvem quin recurs era l'adequat per la queixa d'aquella persona, que moltes vegades no era, no era contra l'Ajuntament, sinó que podia ser contra altres institucions. Uh, tu també sé, sé que has fet una tasca molt important de de divulgació a les escoles. Mm, sí. Uh, com, com ho veuen els nens? Uh, la tasca us... la teva tasca. Ah, això m'agrada molt. Uh, juntament amb la Comissió de Drets Humans del Col·legi d'Advocats de aquí Terrassa, que jo ja ja em formava, jo ja era membre de la comissió, doncs hem fet molta educació i divulgació dels drets humans a les escoles. I això ho continuo fent com a membre de la Comissió de Drets Humans. I ens ho passem molt bé, perquè realment anar a les escoles amb nanos, diguéssim, a partir de, de, de cinquè de primària fins a tot l'ESO i el batxillerat, cadu el seu ambient. Però aquests més jovenets m'agrada molt i saben, entenen, ho saben molt bé i, a més a més, ho valoren molt, saps? I que hi vagin uns advocats a la classe, el primer que, que pregunten, no? És a dir, tu defensaries un, un criminal? Saps? Això? això, els té molt preocupats. I clar, que hem de defensar els criminals, també. Clar, també tenen els seus drets. Clar, el que no, no, deuen entendre, que molt fàcil que és eh, la teoria, que, que costi tant de, de posar en pràctica, no? Exacte, sí, sí. Um, parlem una mica del, mm. del procés de sindicatura de relleu que, que es va engegar justament gràcies a aquest, a aquest reglament que comentàvem. Uh, hi ha un procés de participació a marxa que, que està, en, en, està com està. Mm. Uh, D'entrada, tu, tu vist, veus bé que es faci... que el, en el teu cas et van nomenar sí. uh, per consens polític, uh, que el fet que les propostes o que sigui la gent, la ciutadania, qui, qui tingui el vot o la participació... Mm -hmm. Sí, a veure, jo en aquest, el reglament sí que vaig fer tot el contingut, menys el contingut del nomenament o la manera de nomenar el pròxim síndic. I vaig pensar que això era un tema més de l'Ajuntament, no de la, de la síndica. Per tant, aquesta, aquests, aquests articles jo no hi vaig intervenir. Quan vaig veure que havien regulat doncs, que es podia fer l'acció la, del, del proper síndic a través de la participació ciutadana, no tinc res en contra, al contrari, ho trobo bé, però esclar, aquesta, aquest tipus d'eleccions ha d'estar molt ben eh, estructurat. O sigui, has de donar el màxim de garantia eh, legal en les, tant a les persones, als ciutadans que voten, com al propi candidat. I aquí mm, em sembla que, que això ha fallat una mica. Jo, Isabel, sé que que no t'hi has posat gens en el procés, no, no t'hi has, no has volgut posar, cosa que, que s'entén, però les anat mirant he anat seguint. O és allò de dir, me'n tinc i no, no, no vull saber-ne res, i ja, seguiré, ja ho sabré quan, quan, I, quan i acabi. He anat seguint, he eh? anat però vull dir, no, no considero que sóc molt respectuosa, s'ha de mirar aviam al final què, què és el que es decideix. Mm. Està molt bé que hi ha hagut una comissió de transparència, trobo molt adequat, que puc, cadascú ha pogut dir el que la seva visió, per tant això està bé, i ara, clar, realment qui té la potestat final és la, el ple municipal. Ah, en aquesta comissió Justament es va dir de tot, molts retrets i molta molta cosa, però només va haver-hi un, jo diria que és una una premissa que tothom va estar d'acord, que és que el, la figura del síndic s'ha desprestigiat. Tu ja estàs d'acord? No. Precisament... Pues mira, que s'hi has pogut anar, però mira. Mira, veus? Per què? Crec, que considero que el que hem d'evitar és el que està passant a Terrassa, el que ha passat ara, amb, amb tota la manera com s'ha fet aquesta um, elecció, possible elecció de síndic o síndica. Uh, crec que, gràcies als errors que hi ha hagut a Terrassa, es pot evitar que altres ciutats de tot Catalunya s'eviti el que ha passat a Terrassa. O sigui que d'aquí podem treure una lliçó, una lliçó de dir que el que ha passat a Terrassa no torni a passar en un altre municipi. Per tant, uh, jo crec que tots els municipis estan estan una mica mirant, els síndics locals, molts estan mirant aviam què passa a Terrassa. Però d'aquí podem treure una bona lliçó. Faig eh? una altra pregunta. Creus que, el, que aquest procés ha desprestigiat la figura del síndic de Terrassa? No. Ara de Terrassa, eh? Parlant. Sí, sí, Terrassa. No. No, perquè encara, vull dir, bueno, el ple Ara municipal el sentit, decidirà, a, a, decidirà... En el sentit que la persona que surti escollida se la miraran bastant amb lupa, però... primer no tindrà... pot tenir pèrdua de credibilitat? Sí, però encara no sabem qui sortirà, no? No, no, això és no. No ho sabem. Dir, per tant, sí que hi ha una persona que és la que han votat més, però és doncs clar, tot aquest procés s'ha de, de mirar. S de, mirar. De, fet, no ha, de fet, hi ha la proposta que, que la persona que deies, la persona més votada, l'Isabel Cazorla, podria ser que fos ella, perquè mm. el, el ple del dimecres es farà la votació, que és la proposta del govern. Sí, si sí, al final és així, eh, jo per l'Isabel Cazorla, eh, bé, ho tindrà una mica difícil, diguéssim, perquè, clar, si hi ha un enfrontament, el maco d'un síndic és que sigui amb molt de consens. En aquest cas, el consens poder tardarà a fer-se. Sí, sí, sí. És això el que em fa patir. Uh, però, a part d'això, no, no, no puc opinar més. Saps? No, no, no puc. És dir, el, això es votarà el ple dimecres, però, com que amb tota probabilitat no sortirà escollida en primera volta, ens haurem d'esperar el gener o febrer uh -huh. perquè això passi. Sí que deixem preguntar-te, perquè hi ha hagut vuit candidats que s'han presentat en aquest uh -huh. procés, uns que han advocats i altres que no, Tu creus que la figura del síndic o síndic ha de ser advocat? Ha de tenir coneixements almenys de justícia? Bueno, coneixements, de però pot, ha de tenir coneixements de moltes coses. Coneixements de com funciona una ciutat, de ser empàtic amb la gent, ha de ser... Jo crec que un síndic ha de ser molt empàtic amb la gent, ha de saber escoltar, ha de ser molt proper perquè el ciutadà vol veure el síndic o la síndica i després tot l'altre jo crec que es pot, es pot solucionar. Crec que no cal que sigui advocat, és un avantatge, per exemple, jo que sóc advocada hi ha moltes coses que jo mateixa ja puc eh, dirigir, si el síndic o síndic no és advocat, el que sí que jo demano, i vaig demanar en el ple, i això sí que ho vam fer al final, és que al costat hi hagués un assessor jurídic sempre al costat del síndic o de la síndica. Si tens un assessor jurídic al costat, crec que llavors aquestes mancances poden quedar subventades. Eh? Uh, com que et vas mantenir el marge, no et preguntaré aquí si, si tenies algun preferit o no, però tu vas participar, vas votar? No, no vaig votar. Vaig pensar que tenia que ser més neutral més que mai i per això no vaig voler ni anar... Aquesta vegada no vaig voler emetre cap vot ni... ni... No. Internament tenies per això alguna preferència? No, no ho sé. No, prefereixo. El, el que sí que estic, puc dir-te és que estic contenta que s'hi hagin presentat vuit persones. Això vol dir, perquè abans, quan jo, perdoneu, quan vaig ser elegida síndic la primera vegada, quasi bé vaig pensar, però què fa un síndic? O sigui, quasi bé no sabia ni el que era un síndic. No? Que ara s'hagin presentat vuit persones, això vol dir que aquesta figura doncs, té una certa rellevància dintre la ciutat. Uh, en aquesta comissió de transparència, justament, hi havia sis dels candidats, n'hi ha dos que no van poder anar-hi, però em sembla que també van coincidir tots amb, amb que havien hagut de fer una tasca explicativa, això que comentaves ara, de què és un síndic. Sí. Tu has fet una tasca important, però deien que, que la gent no sabia que era un no. síndic. No, s'ha de treballar més. Jo, jo reconec també, jo he fallat en la manera de, de transmetre, per exemple, quan jo feia una recomanació a favor del ciutadà, eh, m'ha faltat això, o sigui, que, que, perquè no m'arribaven al ciutadà, jo trobo. Aquí crec que ha sigut un, una, un fallo per part meva, poder, perquè tampoc he tingut el recurs adequat, que és un dels temes que jo també demanava en el, en el ple, de dir, escolteu-me, s'ha de fer més, eh, més pedagogia de lo que és eh, la, la funció del síndic. Aquí això s'ha de treballar més. Eh? La, la dedicació tu, completa, no completa? Jo considero que ser completa. Perquè no és només la persona que et ve a veure, que això et treu molt temps, també és anar a fer difusió, anar a les escoles, anar a les entitats. Um, a vegades et venen persones o et venen entitats que et demanen que facis com una mediació, que en realitat no és mediació, sinó que puc facilitar una solució quan hi ha conflictes el mateix ajuntament a vegades m'enviaven doncs, quan hi havia un conflicte entre entitats, doncs, jo feia una mica com de facilitadora de solucions. Això també, també requereix una preparació, és el que et deia. Anar-me'n als cursos de, de drets humans, això també... O sigui, jo per mi, tenia que ser, per mi és complet. Uh, dèiem que l'Isabel Cazorla podria ser escollida síndica, no aquest pla, sinó el següent, però amb una majoria bastant justeta. Tu ets partidària que hi hagi un màxim consens, si pot ser, com en el teu sí, cas, amb els 27 sí, regidors? Sí, et dona... Mira, jo quan em van nombrar els 27, que vaig quedar també molt parada, però et dona una seguretat de la manera d'actuar, que tots els 27 regidors t'hagin votat, uh, realment és, és com una, és un privilegi, per ser un síndic, que és un síndic privilegiat. Que no vull dir que, que estiguem d'acord amb tots, però et dona una seguretat per actuar i per dir coses uh, contundents. Uh, Isabel, canvem una mica de terç, anem a una part una mica més més social, parlem, per exemple, de, de teixidors, sí. que és una mica el, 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 que et va introduir en aquesta sí. vessant més social, sí, més sí. solidari, que va ser quan ets ben jove. No? Exacte. Amb um, teixidors vam coincidir que amb el Joan i la, la, i, i la Marta la Marta Ribas i el Joan Ruiz, eren veïns, i van iniciar, era quan iniciaven la, la cooperativa Teixidors. Llavors jo havia acabat de tenir un dels meus fills, i llavors, com que estava de baixa maternal, doncs em dedicava molts matins a anar a Teixidors, i els vaig ajudar amb la tasca d'iniciar la cooperativa, i m'ho vaig passar molt bé. Aquesta va ser l'inici de Teixidors. Sí. I la, la que potser t'ha donat més a conèixer és l'Associació Alba, allà vas estar 15 anys. 15 anys vaig estar, sí, sí. Que justament vas haver de deixar mm. quan vas passar a ser síndica. Què t'ha donat? Mira, Alba, eh, vaig entrar perquè el meu pare eh, era soci fundador també amb el senyor Rambla i quan va morir em van venir a demanar si podia entrar-hi. Vaig entrar com a voluntària però em vaig anar també involucrant en el tema fins a acabar doncs, dedicant-me també en plena dedicació a l'associació Alba com a des del punt de vista jurídic. No? I també doncs, el projecte que vaig fer també vam portar a Burkina Faso de promoció de la dona. Vull dir que hi havia moltes coses, molts fronts oberts i m'emporto també doncs, una una experiència molt, molt interessant i que de, una cosa que vaig treure és el respecte que s'ha de tenir cap a totes les persones. Les persones que acaben caient en el món de la droga, eh, és, és, això em va fer pensar molt. És molt fàcil caure. caure. El, el projecte de, de Burkina Faso, tu vas anar 11 anys? Que vas anar durant 11 anys vas anar, sí? anys, vas anar dos sí? cops cada any? Dos, o sigui, has anat una vintena de cops sí, a, exacte, sí, a, a Burkina sí, Faso. A I, I, has sí. tornat? No, des de llavors que vaig deixar el projecte ja no, no hi vaig baixar. Tens vaig ganes d'anar-hi a... com m'ha canviat en 5 anys o 6 o 7? Ja. Sí, el que passa és que tinc, tinc imatges perquè m'ho van enviar o sigui, els meus, els nois d'allà que em diuen mama beta, la mama beta, que sóc jo. Llavors, eh, tenim contacte, tinc contacte i llavors ells em van explicant les coses que fan, inclús les persones de, de l'associació Alba que baixen, doncs també em van explicant, saps què hem fet? Mira, des del... No sé, vam obrir amb el meu marit doncs, un petit Uh, dipòsit farmacèutic continua funcionant, funciona bé i això ens dona molta, molta, molta satisfacció. Tornar-hi a anar. No ho sé, cada cosa té el seu. Eh? També va ser d'orilles. D'orilles, des punt de vista doncs, que al final vaig caure malalt, bastant malalt una època, i, i, bé, llavors això també em va fer frenar. També. Són etapes. Sí. Uh, escolta, ens queden 3 o 4 minuts. Sí. És que encara no hem parlat del premi, el Terra de l'any, que de fet per això t'hem fet... <laughs> és veritat. Ara, ara recuperarem <laughs> les, les imatges, perquè en el teu cas és una... Es una la circumstància que tu de tercera generació, el teu, sí? el teu pare, el Josep Marquès, ja ho va ser, i sí? el teu avi, el, Joan Marquès, també. També, també. Fet de ser, com, com es diu això de ser tres generacions... Uh, uh, uh... no ho sé, uh, jo realment vaig quedar molt sobtada, sorpresa, quan m'ho van, van dir, no? Vull dir, però, per altra banda, molt contenta de, de que, bueno, seguint la saga una mica de l'avi del pare, doncs que jo, doncs que sigui la continuadora, doncs uh, la veritat és que estic, em va, em va ser satisfactori, sí. Uh, llegint la, la cosa del Josep, que sí. el Josep Villagrassa, que, el, que el, justament sí. ara et donava mm. a la mà, hem après que tu tens 14 germans, i sou 15 sí. germans. Sí. Com viviu a casa? Com ho fèieu? Mm, mira, uh, clar, com que jo ja de petita, jo sóc el 13 dels 15, per tant, ja sóc de les últimes, sóc l'última noia, i ara hi dos nois, i per tant, doncs, uh, bé, és uh, una època molt maca, vull dir, ho recordo amb molta, Bé, no, no ens va faltar mai res, vam viure molt bé tots junts i, i bé, jo crec que ens van educar també molt i molt bé, eh? Sí, la veritat és que us recordo molt, molt carinyo, aquests sí. aquells anys a la Casa Marquès, sí. S'ha d'estar molt ben organitzat, a mi molt més, bé, no? Molt no? bé, era, era com un petit, o sigui, es tocava un timbre, quan era hora de dinar es tocava un timbre i teníem que baixar tots, i en fila anàvem a rentar mans, i després ens posàvem al voltant de la taula fins que venia l'avi Marquès, l'avi, l'avi vivíem nosaltres els avis, i llavors l'avi venia a la taula i ens assentàvem, o sigui, és que no podia, O sigui, a taula, si volies parlar, tenia que aixecar la mà. Que puc okay. parlar? Va dir, bueno, parla. O sigui, bé, era un món, però ho recordo molt bé, molt maco. Un sopar de grup cada dia, no? Cada, cada dia, cada dia érem uns 25 sopant, o dinant, o sí, sí. Era, era, però era... Era com una, no sé, una cosa molt ben, molt ben, organitzada. Era una petita empresa, eh? O sigui, la meva mare ho portava tot molt ben regulat, eh? Ah, una, una altra cosa que m'ha sobtat del, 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 de la glossa és que tu en un moment optes, podries optar a unes oposicions, però tu dius que no vols ser funcionari. Ah, sí, vaig estar visitant, vaig treballar uns anys també en els jutjats, com a oficial interina. A llavors em van dir, van dir, bueno, ara ja hauries d'optar a, una, a una plaça. I em va fer molta mandra, em va fer molta mandra i mmm, vaig entrar, vaig fer, jo ja no sé com va ser quan com vaig començar a fer d'advocada i ja vaig començar a iniciar el meu, el meu despatx d'advocada. Uh, Isabel, és es que ho haurem de deixar aquí vale. uh, escoltem, mentre hem fet aquesta entrevista potser he passat alguna... el al, al tema sindicatura evolucionant doncs, com que això va tan, va tan ràpid uh, això sí que estarem, estarem pendents per cert, la setmana passada vam tenir el Carles Jongueres aquí, sí? que just uh, fent arxiu, quan va venir l'entre 3, vas venir tu l'entre 3 vas venir em sí? sembla que el programa després d'ell Sí, que és una mica la, ens, ens hem... la història es repeteix, bé. Uh, gràcies, Isabel, uh, gràcies a uh, per ser terrassent cada any. Enhorabona gràcies. i fins la propera. Molt bé, gràcies. A vosaltres ens, uh, ens retrobem ja l'any que ve, l'any 2017, el 9 de gener, dilluns. En aquest cas serà amb el Francesc Torres, el tercer terrescent de l'any, amb qui compartirem una estona. Que tingueu bona setmana, bones festes i fins l'any que ve. Adéu-siau.